Són imatges que arriben del Palau de la Música. Allà hi actua Juan Diego Flórez, reconegut com un dels millors tenors del món. Ha triomfat als grans escenaris, Milà, Londres, Nova York o Viena, que és on resideix. Fa molts dies que ha esgotat totes les entrades. Jordi, què hi has escoltat? Bona nit, Pol. Sí, ja hem escoltat música de Puccini, de Rossini, una part de la Traviata de Verdi, també del Werther de Massanet. Són algunes de les peces icòniques d'aquest gran tenor peruà que torna a la ciutat de Barcelona. Demà, per cert, fa una masterclass per a joves talents que es podrà seguir per internet. De fet, avui també per internet hem vist el vídeo que ha fet juntament amb la seva dona amb motiu de Sant Valentí. De fet, sobre això va la sorpresa que farà aquesta nit aquí a l'escenari del Palau de la Música. Es una canción muy bonita y quisimos hacerla juntos con Julia, mi esposa, y nunca, la verdad que nunca hemos cantado juntos, ¿no? Es la primera vez. Sí, ha tenido mucho éxito, está siendo viral. Sí. Hoy elegiré algo quizá tema San Valentín, ¿no?